Perquè l'important del que expliquem aquí no és un final d'un camí, sinó precisament és el començament d'alguna cosa amb totes aquelles coses que van funcionar o que no han funcionat o que hem reflexionat o que hem deixat embastades. Això comença fa un any. Fa un any fem un taller on expliquem què és això de la gamificació i en aquest taller intentem, o ludificació, que aquí li diu ludificació, la gamificació o la ludificació, i expliquem com es pot generar. D'aquesta idea sempre partim d'alguna cosa molt concreta i és la manera com jo intento sempre generar una proposta, i és primer partir d'un objectiu, que és el que tu vols aconseguir, i a partir d'aquí treballar amb tres nivells diferents. Un nivell seria la història, la narrativa que hi ha al darrere, que ja veureu que una de les experiències ha treballat molt bé aquesta narrativa. La segona serien totes aquelles dinàmiques en el que estem fent és mirar de quina manera ens relacionem amb les altres persones, com volem que treballin conjuntament, etc, etc. I per últim, quines són les mecàniques de joc que ens ajuden. De tot això, al cap d'un temps rebo una trucada i diu: escolta, hi ha dos equips que voldrien començar una experiència pilot, voldrien intentar començar a caminar amb la direcció de generar un material que serveixi per treballar cadascun amb els seus àmbits una experiència gamificada. D'això se'n deriva un calendari. I mireu, el calendari que hem fet, i perquè veieu fins on hem arribat i com hem arribat, al final és fer un primer una trobada presencial, que la vam fer aquí el mes de desembre, si no recordo malament, vam fer una trobada on vam dir: primera cosa, hem de pensar què és, amb cada un dels equips, què és el que volem treballar. Doncs a partir d'aquí surten bastantes coses, veiem també quines són les necessitats o les dificultats que ens podem trobar, i un cop tenim això, cada un dels grups, amb cada un dels grups, un seria a Quatre Camins, l'altre seria al Puig, ens trobem i fem una jornada de treball. I en aquesta jornada de treball ja fem quasi bé com seria una sessió de 3-4 hores on comencin a embastar una proposta gamificada. És a dir, comencen a pensar en una narrativa determinada, en un contingut que volen treballar, en una narrativa, miren quines mecàniques els hi poden servir. Clar, i aquí hi ha una cosa que és important, i és, hi ha una exigència, requereix una exigència. El grup ha de trobar la manera de com poder avançar. Per què? Perquè estem apel·lant a no tant aplicar un model que ja està fet, sinó crear una cosa des de zero. I per tant, les experiències que d'aquí un moment veurem són com aquests pioners que comencen a obrir camí intentant generar des de zero alguna cosa de manera que aquesta proposta pugui ser com avançada. Un cop tenim això, amb cada un d'ells, ells continuen treballant individualment, i hi ha un moment que diuen: bé, ja tenim alguna cosa embastada i comencem a veure com podem generar això. La primera cosa és, diguem, la trobada virtual, ja de tot, són trobades, bàsicament trucades de telèfon. Amb tot l'equip a vegades era molt difícil, per tant amb una persona que feia de representant, veure el què, i quan ja la cosa està ben embastada fem una segona trobada. Aquesta segona trobada, perquè us imagineu la gran feina que vam fer, vam necessitar 2 hores. Amb la feina que havíem fet i 2 hores de treballar conjuntament, de prestar la meva experiència, intentar accelerar el procés, acaba sortint 2 propostes tancades. Aquestes propostes s'han de portar a terme, alguna d'elles ja era una mini experiència, però la idea és això, poder tirar endavant. I a més nosaltres teníem una espasada de Damocles que ens anava molt bé, que era avui. Per tant, tot això que sempre sabem que els tempos sempre ens maten, per què? Perquè ens comencem a relaxar, el dia a dia se'ns menja per poder generar una cosa nova, al tenir una espasada de Damocles hem hagut d'apretar, escolta, que no ens podem adormir perquè tenim això a sobre. De tot això apareixen 4 experiències, jo les he il·lustrades així, i ara sí que donaré pas a cada una d'elles perquè es puguin explicar. Dues d'elles, i després explicaré ben bé per què, però dues d'elles sí que han estat generades al 100%, ja dic, amb el meu acompanyament per cada un dels equips. La que em posa spoilers, jo estic fent alguna cosa amb això que no hauria de fer, oi? Bueno, on posa spoilers, que això serà així, això és algun punter? Puc fer algun punter? No, pues well. On posa spoilers, el que hem fet és agafar una necessitat i a partir d'aquí barrejar-ho amb una mecànica de joc que ja existeix i tenir mig embastada una proposta que ara us explicaré com és. I per últim, on hi ha el dibuix de la casa, el que hem fet ha sigut
també tenir, generar jo per part meva una proposta tancada de manera que es pugui aplicar a qualsevol dels continguts que es vulguin aplicar. De manera que tenim com combinacions mixtes, és a dir, 100% creat pels equips, 100% creat per mi, que seria el de la casa, i un 50% seria necessitats, i a partir d'aquí veiem com podem generar-ho. I jo sí que aquí m'aturo i us dono pas perquè expliqueu cada una de les experiències. Llavors, qui vol començar? Has d'agafar el micro perquè si no, no es grava. Bueno, bon dia. Jo em dic Elisenda, sóc educadora de Quatre Camins. Bueno, els companys m'han deixat sola i estic en representació de tot el grup que hem estat treballant amb l'Oriol. I bueno, us vinc a explicar una mica el que hem fet fins ara amb col·laboració de l'Oriol i amb el Julio sobre el tema de gamificació a Quatre Camins. Nosaltres vam conèixer l'Oriol a la jornada de l'any passat, que no sé si algun de vosaltres ja hi éreu, i ell va fer un taller sobre gamificació en el que vam coincidir alguns dels educadors de Quatre Camins i del Puig. La veritat és que fins llavors la paraula de gamificació, o almenys per mi, era bastant desconeguda, i a partir d'aquesta jornada doncs, vam poder conèixer una mica més el concepte, i la veritat és que la passió de l'Oriol quan parla de joc i de les dinàmiques de joc ens va atrapar molt i ens va agradar molt. Llavors, a presó, si coneixeu l'àmbit, una de les coses que més, sobretot com a educadors, ens preocupa o que ens crea més inquietud és el tema de la motivació. Si molts cops ens trobem davant d'interns o internes que els costa una mica no, pues, participar en els grups de tractament, que els costa veure que aquells continguts no, pues, tinguin raó de ser i que els costa veure una mica i entrar en les dinàmiques dels programes de tractament que fem. Que com a professionals nosaltres apliquem uns programes de tractament que més o menys ens venen donats i que cadascú de nosaltres doncs, podem més o menys fer la dinàmica com ens sentim més còmodes. Llavors, en aquest sentit, sobretot els educadors, quasi sempre intentem buscar eines i metodologies noves que ens permetin doncs, precisament això, no? Motivar més els interns, poder arribar-los més a través dels continguts, que li vegin sentit allò que estem fent en els programes i que pugui també motivar perquè ells continuïn participant en els programes i li vegin sentit. No? Una de les coses que abans han dit a la presentació és que quan surtin i acabin de fer el programa puguin veure que allò els hi ha servit d'alguna cosa. Llavors, quan vam començar a treballar amb l'Oriol, bàsicament ens vam bueno, a principi vam fer dos grups de treball de tots els que érem perquè a Quatre Camins hem fet un grup multidisciplinar, és a dir, no només estem en el grup de gamificació educadors, sinó que hi ha mestres, el monitor de Punt Òmnia, educadors i psicòlegs. Per què vam voler que fos multidisciplinar? Perquè tothom, des de la seva perspectiva o des de la seva professionalitat, però tothom fent programes de tractament amb els interns. Llavors volíem una mica tenir diferents visions de diferents professionals. Llavors, en aquest sentit, com érem bastants, al principi vam fer dos grups de treball que després ens hem convertit en un i nosaltres vam decidir treballar el concepte d'utilitat, o sigui, que els interns poguessin veure la utilitat que tenen els programes de tractament, amb una mica l'eix transversal de la motivació i que durant tot el programa, no, l'eina de la gamificació els hi permetés motivar-se més i que cada sessió doncs, estiguessin com més motivats i amb ganes de venir al programa, que això doncs, a vegades no passa, no? I els has d'anar buscant pel pati o la puntualitat a vegades costa una mica. Llavors, en aquest sentit vam començar les quatre àrees que us ha comentat l'Oriol, no? De què volem treballar, com ho volem treballar, la dinàmica de joc, vam començar a plantejar-nos això. Doncs, quan teníem clar que volien treballar la utilitat, vam intentar posar sobre la taula de com ho faríem. I a partir d'aquí ens vam inventar, doncs hem inventat una narrativa que consisteix en un naufragi en una illa deserta. No és molt original la narrativa, però una mica la idea és, hem fet quatre sessions de joc on la narrativa és que hem agafat un avió, ens estrellem i hem arribat a una illa deserta i a partir d'aquí, durant quatre jornades de treball, hem d'anar
assolint uns certs objectius i traspassant una sèrie d'obstacles per poder arribar a dalt de tota la illa perquè ens rescatin. Llavors, la idea una mica és que nosaltres ho hem fet cooperatiu, és a dir, totes les activitats que els interns han d'anar fent per anar saltejant els obstacles són comparatives, és a dir, s'han d'anar ajudant entre ells per poder assolir els objectius de les diferents jornades. Llavors, a la primera jornada la idea és aquesta, que hem agafat un avió, que estem a una illa deserta, i a cada jornada haurem de fer dues activitats per poder anar assolint passos i arribant al nostre objectiu. Llavors, una mica com abans també us ha comentat l'Oriol, les activitats que hem plantejat dins aquesta narrativa, bàsicament volem que cada persona que ho faci les pugui aplicar depenent del programa que estigui fent. No, però si jo estic treballant les toxicomanies, que pugui aplicar aquelles activitats en base a el que jo estic treballant. Tot i que nosaltres sí que hem plantejat dinàmiques concretes per treballar la comunicació, per treballar l'assertivitat i per treballar la identificació i la gestió d'emocions. Per què aquestes quatre coses concretes? Perquè són quatre aspectes que normalment es treballen a la majoria de programes i que hem pensat que podia ser un bon eix transversal per començar a fer-ho. Llavors, nosaltres de moment tenim la narrativa, tenim les activitats dins d'aquestes quatre jornades. El que encara no hem fet és el material concret, és a dir, el mapa de la illa, la puntuació, una mica cartes o sobres o objectes que necessitarem, així el material per dur a terme aquest joc encara no ho hem dut a terme i tampoc hem dut a terme la pràctica. És a dir, tenim tota la història muntada en les quatre jornades però encara no hem pogut posar-ho a la pràctica amb els interns. I encara, ja us dic, ens falta acabar de fer el material i acabar de fer les quatre coses. Una mica sí que és veritat que el que més ens ha costat és posar aquesta mirada de gamificació, no? Que és el que ens deia, el taller de l'any passat a l'Oriol li surt molt fàcil, però quan intentes canviar una mica la mirada del que estàs acostumat, costa més del que sembla. No? I ara sí que és veritat que tenim com ganes de posar-ho a la pràctica. També l'Oriol ens ha proposat una experiència gamificada ja feta perquè també la puguem aplicar cadascú al nostre programa, una mica adaptant-lo als nostres continguts. Llavors, una mica els passos que ens queden per fer ara és aquestes quatre jornades que hem fet de joc del naufragi a la illa que us comentava, poder-ho posar a la pràctica amb els interns a veure aviam com funciona i quins són els resultats. Però això ja ho expliquem a la jornada de l'any que ve, o sigui que haureu de venir per veure quins són els resultats. Però la veritat és que és una experiència que ens ha... nosaltres mateixos ens ha engrescat molt i tenim moltes ganes ja de poder-ho posar a la pràctica. Llavors, les companyes del Puig jo crec que sí que ja han fet un passito més i han pogut posar l'experiència a la pràctica. Llavors ara us deixo amb elles perquè us ho expliquin. Bé, bon dia. El meu nom és Sònia i els integrants del grup som 5 i hi ha una que s'ha lesionat i no ha pogut venir, que és la Marta, la Mireia i la Núria i la Eli, que tampoc ha pogut venir. L'inici, com deia l'Elisenda, va ser arrel de l'any passat. L'Elisabet, que és la companya que no ha pogut venir, li va encantar tot el tema de la ludificació, de la gamificació. Jo no n'havia sentit a parlar, la veritat, fins que al març, si no recordo malament, va venir l'Oriol a Puig de les Basses a explicar una mica de què anava i allà vam crear dos grups, un que intentava gamificar el programa de preparació de permisos i un altre que intentaven fer el tema de valors. Llavors, d'aquests dos grups, finalment vam fer un, de les habilitats socials, no? Més aviat. Sí, acaben sent de les habilitats socials i la intenció amb aquest joc que hem començat a crear és treballar les habilitats socials però amb un programa que sigui transversal a qualsevol programa que s'estigui fent al centre, ja sigui de toxicomanies, com de violència, com qualsevol programa. Llavors ara us posarem la presentació que hem anat preparant i després, si dona temps, podríem provar, no?, amb el joc que tenim, podríem provar a veure si funciona. Ho hem provat amb els interns i es van engrescar prou, no? Sí.
Llavors, us posem el vídeo, si us sembla. Vale? Vols dir alguna cosa? No? Sí. Provem el so. Està a tope, ara miraran a veure si... Si de cas us explica una mica com funciona i potser serà pràctic perquè llavors entendreu si no s'acaba de sentir. Aquí la idea era... Aturem un segon, No ho he aturat? Sí. No. Bueno, aturem, home. Pots aturar-ho, home? És que al revés no d'això. La idea és la següent. Tenim una sèrie de situacions, cada una de les situacions hi ha dos tipus de personatges i en cada una de les situacions cal intentar treballar amb el màxim d'habilitats socials possibles. El que passa és que la resta dels jugadors som jurat. Cada un d'aquests membres del jurat té unes cartes amb habilitats socials i el que ha de fer és detectar quan els altres estan intervenint en aquesta situació, quina d'aquestes habilitats estan posant en marxa. Per exemple, una de les que pugui sortir seria no envair l'espai de l'altre, no cridar, o intentar parlar de forma pausada i que t'entenguin. O llavors, quan veus que una de les primeres persones en la situació aquesta que estan vivint està actuant d'aquesta manera, li deixes una carta en un lloc del tauler, al lloc que li correspon. Quan s'acaben les cartes, s'acaba la partida. I llavors veiem com ha actuat cadascú amb cada una de les situacions. Aquí una cosa que també volíem a l'hora de treballar, que era una cosa que ja tenien com molt obsessió, és arribar a fer una minilliga d'això. De manera que és una puntuació, que jo he fet avui alguna cosa, per tant, amb aquesta idea que l'Elisenda comentava, no? De com apel·lem a la motivació perquè participin, si hi ha una lliga que cada una de les sessions que comença amb una partida d'aquesta proposta, quantes més vegades vingui, més punts puc arribar a tenir per guanyar la lliga. Per tant, és una manera d'enganxar. Jo crec que ara, posat en context, si no s'acaba de sentir, us ho podreu entendre. Tienes 2 minutos para presentar tu propuesta al camarero, que es además el jefe del establecimiento. Situacions i el jurat és quan va posant les cartes. No? Cada vegada que veus, per exemple, interès, el primer dels participants o dels que estan fent representant la situació que veus que mostra interès per l'altra persona, el jurat doncs posa la carta. I després, al final de la situació, quan totes les cartes han estat donades, és quan fas la puntuació. No? Aquí es va veient com van posant les cartes amb un o l'altre jugador.
Sí, hi ha cartes positives i negatives, igual que hi pot haver doncs, això, no? Parlar adequadament, hi pot haver doncs, cridar o insultar o no respectar la paraula o... Bueno, és una llàstima que no se senti perquè els interns doncs, van participar, van tenir ganes de fer-ho, no? I, bueno, i aquí es veia una mica com, com portàvem en pràctica el joc, que amb els interns és quan doncs, bueno, va ser més maco el joc, tot i que els va costar una mica quan ho vam provar primer nosaltres. La veritat és que nosaltres anàvem molt ràpid, vam fer molta dinàmica i amb els interns els va costar una mica més d'agafar el ritme, però tot i així, un cop van fer dues o tres partides, de seguida van agafar. I bueno, és un joc una mica engrescador, no? Bueno, més o menys, imagino que ja veieu com funciona la dinàmica, no? És un joc bastant ràpid. Hi ha X temps, un cop s'han repartit les cartes ja està i s'acaba i s'ha de canviar de situació. Doncs fixeu-vos com aquí hi ha dues coses que em sembla interessant destacar, que l'Elisenda ha passat com per sobre i crec que és interessant tornar-ho a treure. I és, quan estàvem treballant el tema de l'illa, teníem molt clar que la narrativa era cooperació. Per tant, què suposa? Va. Què ha suposat? Que cada una de les accions que es volien fer per voler passar de l'illa s'havien de transformar en activitats cooperatives. I amb això era d'aquelles coses que tu tires de teu recurs i dius no, però he de repensar com puc fer aquesta activitat de manera que la puntuació sigui cooperativa, de manera que em serveix també per repensar cada una de les activitats que estic fent. Al final lo interessant del procés no és el final, sinó tota la reflexió que ha hagut entre mig per arribar fins aquí. Amb el joc aquest del duel entre dues persones en una situació, una cosa que ens ha passat era veure com utilitzàvem la puntuació, com valoràvem, de quina manera això es convertia en una reflexió de com ells actuaven cada una de les maneres, com explicàvem les coses de manera que s'entenguessin, perquè a vegades utilitzàvem unes paraules que a nosaltres ens costaven. I per tant el seu gran esforç ha sigut fer això de manera que sigui totalment autònom. Fixeu-vos que llegeixen la situació i un cop llegeixen la situació ja diuen vale, quin personatge sóc, com sóc i a partir d'aquí què és el que he de fer. I sobretot tenir clar quines són les actuacions que em donaran punts positius o punts negatius. I quan la gent que fa de jutge, que també juga, perquè també és un altre element important, tots els participants han d'estar actius durant tota l'estona. Què han de fer? Analitzar quines són les actuacions que donen punts positius i negatius amb una doble vessant. Una, per valorar l'altra i dos, perquè quan em toqui a mi jo ja sé de què va la cosa. Però a més, el que us deia, és a dir, vam elaborar dues propostes més, una que li diem construir un món, que és un material que el tenim penjat a la nostra intranet per entendre'ns del model del projecte, on el que hi ha és una proposta gamificada més a l'USO, de manera que cada un dels jugadors o dels participants o dels usuaris quan comencen una formació, el que fan és comencen a construir una ciutat. Totes les activitats que estan fent els hi donen punts i aquests punts quan acaba la sessió decideixen com volen invertir-los. Invertir-los de dues maneres, construint nous edificis, per tant van enganxant aquests edificis allà on volen, i la segona cosa perquè el dia següent, quan comença el nou dia, en funció del que nosaltres hem comprat el dia abans, tindré punts extras només començar. Això suposa que, una, tinc un element que vine el proper dia, perquè si vens el proper dia tindràs punts extras i podràs decidir el que vols fer. Dos, hem de treballar en equip per veure com nosaltres volem fer les coses, i la tercera cosa que a vegades és un dels elements que ens costa més quan ens imaginem la gamificació, i és
agafem aquelles coses que fins ara per nosaltres eren objectiu, és a dir, treballar el contingut que estem fent era un objectiu, i passa a ser un recurs per una altra cosa. Perquè l'objectiu quin és? Construir el món. Per tant, si som capaços de generar, d'explicar aquest construir el món d'una manera interessant, estem agafant, fent un ganxo que farà que els continguts vagin a roda per intentar construir aquest món millor. I l'altra proposta és aquest que l'hem nomenat, en el moment és spoilers perquè està basat en aquest joc, i la cosa va de la següent manera. El tema són permisos i mites al voltant dels permisos. Si, com anem de temps? Bé, 5 minuts. Doncs us explico com funciona i jo no em sé la resposta correcta, per tant potser vosaltres ens podreu ajudar. La idea és que hi hagi una sèrie de targetes on hi ha una persona que agafa una targeta que té aquest format, i aquesta persona, vosaltres no us he posat per no donar-vos pistes, sap quina és la resposta correcta. Què és el que ha de fer? Intentar convèncer la gent de que es fiïn o no es fiïn d'ell quan està explicant alguna cosa. Tota la gent després, a partir del que creu o del com ho ha argumentat l'altre, vota. Si jo us he colat una mentida, guanyo punts. Si m'heu votat la veritat, guanyo punts. Sí? Per exemple, imaginem que diu: "Cuando voy a volver de permiso hay una huelga de transporte público anunciada desde hace tiempo. ¿Qué hago?" Ja us faré l'examen a vosaltres. Puc fer quatre coses. La primera, llamo al centro. La segona, al planificar el permiso me doy cuenta y ya sé cómo volveré. La tercera, traigo un justificante. O la quarta, llamo al equipo para que me vengan a buscar. Llavors jo hauré mirat si he de dir la veritat o la mentida. I jo us he de dir, a veure, d'aquestes quatre, clar, a vegades planificar un permís és molt complicat, perdó, planificar veure això és molt complicat perquè la informació que tens a vegades no és prou clara, perquè tu no hi penses i ho busques, però després no saps si hi ha vaga o no hi ha vaga. Portar un justificant, amb un justificant d'una vaga en transport públic a vegades és complicat. Perquè em vinguin a buscar, et dic jo, no, jo el que es dic que heu de fer és trucar al centre i dir: "Mira, em passa això, arribo així que pugui." Ja estic mirant la manera i anar comunicant al centre durant tota l'estona totes les passes que estic fent. Sí? Potser hem dit la veritat o he mentit, jo sé la resposta correcta. Quants de vosaltres considereu que l'acció primera, la que jo he dit, és la que s'ha de fer, trucar al centre i planificar tots els processos? No? No us he comentat. Una persona. Gràcies. Dos. No, a veure, aixecar el braç. Quantes persones? Aixecar el braç. Que el que s'ha de fer és trucar. A veure, aixecar el braç. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Em podré presentar polític. Vale. El planificar el permís és una cosa tan complicada com aquesta. Planificar el permís i a més saber que hi ha vaga, això. Això és correcte? Qui quants creu que s'ha de fer això? Un. Vostès no hauríeu d'aixecar el braç, que doneu pistes, home. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Les heu mirat amb elles, no ve bé. Porto un justificant. Quant de vosaltres creu que portar un justificant n'hi ha prou? I per últim, truco a l'equip perquè em vingui a buscar. Això estaria molt bé, diu, jo, que m'he d'anar a buscar i que sent un rols, per favor. Evidentment, la correcta seria la que elles han votat, és a dir, la que heu votat la majoria. Aquells que heu votat la resposta correcta guanyaríeu punts. Aquells que us heu fiat de mi, perquè us he mentit com un bellaco, jo guanyaria punts per cadascun de vosaltres. Fixeu-vos com és una cosa tan simple, l'estratègia, la mirada és mirada de joc, però el que estem parlant és una cosa d'aquells rumors que a vegades tenim, la llista que tenim és de 20 i pico pàgines de rumors diferents que serveixen per parlar-ne sobre això. Anem a fer una segona prova? Clar, és que hem expulsat a l'USB. Espera't, ara expulso Català Brava, ara obro Català Bèstia. Ara... sento, el vídeo, pobre. Molt bé. Bueno, allà vamos. Tornem a intentar-ho. No? Molt bé. Últim intent. No? D'acord, tanco. Va. Control L.
Molt bé. Este es para nota, ¿eh? ¿Cuál es el requisito para conceder un permiso ordinario de segundo grado y superior a 48 horas? U, ir a la escuela. 2, estar penado y clasificado. 3, trabajar. O 4, hacer deporte. Mira, mira, mira. Tria el que tú crees y justifica'ns-ho. Bueno, ir a la escuela porque pienso que me tengo que rehabilitar y yendo a la escuela puedo encontrar un mejor trabajo. Y yo en castellano, ¿eh? Como... No sabem si dir la veritat o no. Quants de vosaltres creieu que el que he dit és veritat i que per obtenir el requisit per obtenir un permís ordinari de segon grau després de 48 hores amb anar a l'escola és suficient? Aixeca el braç. Quants de vosaltres creieu que és estar penado i classificado? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 22, és igual. Quants de vosaltres creieu que és treballar? 3. I quantes vegades és fer deporte? No te n'has sortit, eh? Estar penado i classificado seria la resposta correcta en aquest cas. Sí? Però de tot això, de tot això, d'aquesta experiència que ha sortit, que veureu que és, veieu que és incipient i a més és ara de dir, ho tenim embastat per, en un cas, macatar i començar a tirar, en l'altre cas és començar a fer proves per acabar de polir, i algunes reflexions. Abans l'Elisenda ho apuntava molt bé, és molt difícil fer un pas de persones que estem acostumats a organitzar activitats a persones que dissenyem activitats de joc. Això és molt difícil. I la segona cosa és que no només no hi ha aquest hàbit, sinó, i una cosa que sortim moltes vegades, no estem acostumats a jugar. Per tant, quan l'altre dia parlàvem de dir podíem fer això amb els permisos, jo vaig relacionar amb aquest spoilers que jo hi havia jugat, dic clar, és que és una mecànica que anirà molt bé pel que vosaltres voleu fer. Clar, quan més bagatge de joc tenim, millor. Llavors, quins són els reptes que ens hauríem de suposar a partir d'ara? I els reptes aquests, precisament són dos. La primera seria fer com una jam. Jam són trobades per crear coses en poc temps. Doncs li diríem jam-gam, és a dir, aquesta proposta que hem fet de trobar-nos un matí, començar a treballar i deixar-ho embastat, doncs potser allargar-ho una mica més perquè quan aquest embastat ja sigui molt embastat. I amb grups molt petits, perquè com ho vam fer, vam començar amb molts grups que començaven en paral·lel, per tant anaves acompanyant a cada un d'ells, però no hi havia el procés de poder avançar. La idea seria que a mig hores ja sortíssim amb una cosa que només fes falta, maquetar i començar a provar. Sobretot com embastar molt les coses. I utilitzar, en aquest cas, l'especialitat d'algú que coneix el món de la gamificació, el món del joc, per ajudar a fer créixer això. El segon repte és tenir una biblioteca de propostes. És a dir, conèixer més com el que hem fet, no? És a dir, un dia parlàvem amb el Julio i diu, si ara tires enrere, la primera cosa que has fet ha sigut aquest crear el món perquè ja el poguessin aplicar. I aquesta proposta ja la poguessin tenir per dir, vale, ja hem provat una, què més? No? Doncs això, ara ja acabarem aquest tros amb quatre propostes tancades i això ja seria com un pas per continuar avançant. I només ens queda una cosa, jo crec que és que us necessitem a tots ara aquí, es podeu enrolar, no sé de quina manera, però seria interessant perquè quants més caps pensants tenim, més riquers. De fet, una de les coses que els dos grups han comentat és aquesta pluridisciplinaritat a l'hora de treballar, com els grups s'han barrejat i han treballat des de molts punts de vista diferents. I gràcies. Simplement comentar que un dels comentaris que heu fet, crec que és l'experiència de Quatre Camins, m'ha fet gràcia és aquell de... Al principi els costava, però quan portaven 3 o 4 partides ja estaven molt, molt implicats, ja estaven molt engrescats en el joc. I penso que aquesta és una de les coses que aporta, no? La gamificació, que és que, a diferència d'altres activitats, que cada cop, quan més passen les sessions, més pesades fa, aquí quan més jugues, més t'engresques, no? I bueno, i felicitar-vos perquè són... dos experiències molt, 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 molt interessants. Tu penses que a nosaltres també ens va passar, quan més, sobretot la vostra experiència del Puig, quan més avançàvem en fer la prova, millor. No? Va, un moment, modifiquem aquesta norma.
anem a provar com ho podem fer. Clar, com és una proposta molt ràpida, perquè ja podem immediatament provar, ens donava aquí. A l'experiència de Quatre Camins també ens va passar això, vam començar veient com amb dificultat i al moment de dir, vale, doncs això, quines experiències, activitats cooperatives coneixem? I a partir d'aquí, com les podem anar casant amb cada un dels elements narratius que hem anat generant? Sí, però això és hàbit, és muscle. Quan més muscle tens, més fàcil és. Si no... Buenas, una pregunta. ¿Los que están en sesión abierta, estos también entran dentro de este programa? No, jo crec que no, perquè secció oberta els programes de tractament en principi o els fas, jo que sé, si tinguessis un delicte, diguem, de conducció, pues, jo que sé, pues, hauries d'anar a treure el carnet. Per tant, això ja ho faries a l'exterior, hauries de fer recerca de feina i això no entra. Jo crec que això és en medi tancat. O sigui, ho hem pensat com a mínim d'aquesta manera, si després més endavant es podrà aplicar o no, ja ho veurem. És una pregunta més conceptual. No? Jo he pensat alguna vegada a fer alguna activitat en gamificació i m'he frenat, no? perquè vaig pensar en aquell moment que ja estava dintre d'un sistema tant de puntuacions i de recompenses i de que això no es pot fer, això de regles en general, que no sabia com aplicar dins de la meva, que soc d'Alfa Digital. No? Vull dir que vosaltres sou educadors i això sí que és com una eina molt, molt interessant per treballar, perquè ja esteu fent el treball d'educadors, no? Però dintre d'una altra cosa m'ha sortit aquesta dubte. Sí, és un gran dubte. No. Mira, jo et diria, com és un gran dubte, fixa-t'hi com de les quatre experiències... L'experiència de l'illa no hi té punts, és una experiència cooperativa. Entre tots el que anem fent és superant. És com, us en recordeu els llibres que ells ja tria la teva aventura? És un tria la teva aventura on les accions que anem fent van fent que vagis prenent com decisions i vagis avançant d'una manera o una altra, però aquí no hi ha punts. En canvi, quan van dissenyar l'experiència del duel, hi ha punts. En canvi, quan vam plantejar que és construir el teu món, la teva ciutat, vam dir, bueno, doncs, per què no? És a dir, per què no fer que els punts que tu facis, l'única cosa que sigui és que la teva ciutat sigui la millor ciutat possible i per tant tu vagis comprant els edificis que tu vulguis. I en canvi l'Spoilers pot donar-te punts però li pots donar significat o no li pots donar significat. Aquí tampoc l'hem valorat gaire. Això em senyal de... Molt bé, l'has fet molt bé de regidor. Una pregunta molt breu. La meva pregunta és pràctica, és dir... Hi ha algun lloc que hi hagi algun manual o alguna mena de 10 ítems a tenir en compte a l'hora de fer un disseny d'una gamificació? No. Ens agradaria, oi? És una pregunta que sempre surt. No. Hi ha un punt, juga molt. Doncs si tu jugues a moltes coses i de tot tipus, és a dir, si has jugat a rol, si has jugat a fet escape rooms, si has jugat a jocs de taula, si has jugat a videojocs, si has jugat a jocs motors, bla, bla, tens un bagatge, tens unes eines que també et faciliten. De fet, una de les coses que sortia, per exemple, en el cas de Quatre Camins, és que algunes de les experiències que ells estaven fent tenien estructura de dinàmica o de joc. Per tant, hi ha algunes d'elles són reciclatge de... O jo conec una experiència que bla, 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 bla. Ah, perfecte, doncs agafem aquesta i l'incorporem a la nostra història. Però no, és la gran pregunta, tothom m'ho pregunta sempre. No, ens agradaria dir que sí, però no. Bueno, doncs hem de fer la ruta, el tour. Vale, doncs gràcies.